Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous 2 de maig, tertúlia 124 de la 25a temporada. La campanya per les eleccions autonòmiques catalanes va començar realment dimarts, després de la sorprenent interrupció que va provocar el president del govern amb el període de reflexió. Encara queden 9 dies de mítings i actes públics, però es diria que tot ha començat com descafeïnat. La campanya recuperarà força i ànim a casa nostra, segons passin els dies, però és poc probable que recuperi l'atenció que aquestes eleccions ja havien despertat a la resta d'Espanya. Els ciutadans encara estan desconcertats i distrets, absorts en altres pantalles, com es diria ara, com si les eleccions catalanes no hi tinguessin gaire a veure. Però hi facin o no atenció, el resultat de diumenge que ve tindrà molta repercussió en la vida política de tot Espanya. Un govern presidit pel socialista Salvador Illa permetria al PSOE justificar-ne la política respecte als independentistes. Un govern presidit per Carles Puigdemont els deixaria senzillament muts. No n'hi ha prou de treure més vots. Els socialistes necessiten una majoria parlamentària que els permeti governar. Si no ho aconsegueixen, Catalunya passarà a ocupar totes les pantalles i enterrar qualsevol altre debat. Obrim la nostra barra lliure i avui, després del dia 1 de la Jornada del Treballador, ja us ho vam anunciar, i n'hem parlat en d'altres ocasions, hi ha un llibre, que és aquest que us ensenyo, de l'Ànima, que és un llibre que es menja. I ho dic literalment. I a més, avui, el nostre convidat, ja pots voler fer dietes i posar bona voluntat en fer dietes, que es presenta el Francesc de l'Ànima amb el seu llibre i amb aquest plat que aquí us puc ensenyar, que, esclar, veient això, i l'olor i la flaire que transmet, ens ho poses molt difícil. Francesc, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Una pensada realment molt original que en parlarem en aquest programa. Benvingut. Moltes gràcies, Pilar. Robert Canet, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Josep Joan Roda, que feia la tira de temps que no et dèiem, com estàs? Bé, Molt contents que ens acompanyis. Josep Maria Sala, benvingut, gràcies per ser aquí. Escolta, parlarem primer una miqueta, pots intervenir, perquè segur que tu, no sé si et fan preguntes de política o no te'n fan, o en parles o no en parles, però pots intervenir en qualsevol moment. Començo pel Josep, perquè vau tenir l'acte el dilluns, a Manresa, al Cielo, Jessica Albiach, que va estar aquí amb nosaltres i la vam entrevistar. Com va anar? Va anar bé? Va anar molt bé. Es van poder explicar a tots els ponents i la sala era ben plena. O sigui, amb expectació de veure què passarà a partir d'aquest 12 i amb la intenció de ser decisius a l'hora de formalitzar governs de progrés i progressistes. Això ho diran els resultats, però nosaltres batallem per... Les urnes, per descomptat. Sí, sí, perquè així sigui. El dia 6 també Oriol Junqueras a Manresa, és així? Sí, sí, Oriol Junqueras, Laura Vilagrà, em sembla, i algú més, Marc Eloi i companyia. Sí, sí. Molt bé, escolteu, encara estem una miqueta païnt el que va passar dilluns, perquè clar, semblava que el món esperava amb la resposta de Pedro Sánchez, aquesta posada en escena tan, jo crec, estudiada, perquè és clar, el dilluns al matí se m'anava a veure el rei, després va reunir el personal de la Moncloa, tot apuntava, i els mitjans de comunicació així semblava que ho intuïen, que plegaria, perquè clar, fer tot això per continuar, perquè van a veure el rei per dir jo sigo, tampoc no és massa normal, tot estava com abocat a que semblava que plegava. A les 11 del matí, a les 11 i 6 minuts exactament del seu Parlament, va dir, i he decidido, dos puntos, això ho dic jo, dels dos puntos, continuar. I llavors et quedes que dius, ah, bueno, vale. De fet, va ser el minut d'or de les televisions d'aquell dia i un dels dies en què els informatius han estat més vistos davant d'aquesta decisió de Pedro Sánchez. No sé, com ho has vist, Josep Maria? Havies vist mai en política una cosa així? No. A aquest nivell no, la veritat. Perquè si li busques un sentit, muntar tot aquest escenari, siguem carinyosos amb la persona i el fet, però muntar tot aquest escenari, pel final dir que continues igual i fent servir d'excusa inicial que us heu ficat amb la meva dona, escolta, si no vols política no t'hi fiquis, però si et fiques en política, malauradament, i en aquest país, crec que en d'altres també, però aquí es fiquen amb tot allò que saben que et pot tocar la moral i que et pot fer mal. O qual cosa crec que diu molt poc de la política i dels polítics. I a més amb aquest argument de vamos a quitar el fango de la política, vamos a destruir el fango de los partidos políticos, escolta'm, fango o no fango, no sé. I ho diu com si fos que fes una setmana que estigués en política. Fa anys que s'hi arrossega. I moltes de les coses que han passat,
i personalitzem-ho a Catalunya, ell n'és un factor important i un responsable important. I que vengui el que vulgui. El que passa que aquí sempre hi ha dos discursos, el de Catalunya i el de la resta d'Espanya. És molt difícil que ens entenguem. Josep, com ho vas viure? O veure, millor dit? Bueno, viure directament, no? Perquè tampoc tinc línia directa amb el senyor Sánchez, però sí. Viure així perquè tots estàvem pendents. Sí, era impossible, era impossible mantenir-se al marge d'això, perquè això és, era trending topic a tot arreu. Viure amb l'expectació de... amb la creença interna meva, sense dades, de que realment no ho faria, intentar explicar el per què ho ha fet, és que només us apell, i els seus spine doctors o spin doctors, perquè tot això està més que calculat. I tant. Sí, crítica, com diu el Josep Maria, sí, perquè això no és la primera vegada que passa. O sigui, ara ens ha tocat directament en propis cars, sí, però fa molts anys que d'això, des de polítics independentistes, diputats de Podemos, Mònica Oltra, jo puc enumerar-los tots, Ada Colau, o sigui, perfecte, s'ha fet, però quina bateria de mesures hem de prendre a partir d'ara perquè això s'erradiqui, perquè estem abocats a un tipus de política que matxaca i crema la gent i no respecta els mandats pels quals estan allà, que són plenament constitucionals. Aquests que tant critiquen són els que menys volen complir la Constitució, CGPC i governs votats legítimament, que no són els que els agraden. A mi tampoc m'agraden segons quins governs, però els respecto. I coses que no s'han dit, ara s'ha parlat doncs d'aquests atacs, però recordo anys enrere els escratxes que es deien, per exemple, no, Pablo Iglesias n'hi havien fet més d'un, a l'alcalde de Sant Joan, Ezequiel Martínez, quan tot el tema de la presó li havien fet escratxes també, i ara no se'n parla, però allò sí que és un atac total a casa teva, posar-se un grup de gent a la porta i dir-te absolutament de tot, que ha de ser terrorífic per la família viure això, no? Segur. Sí, però, sí. Perdó, jo crec que aquí astutament s'han deixat uns quants noms fora. Per començar, els que has dit, des de Podemos, des de la Mònica Oltra, tots aquests, sí, correcte, en els quals el PSOE ja ha tingut, i el mateix Pedro Sánchez ja ha tingut un paper important, dins de Podemos tenim Irene Montero, Ione Belarra, tots aquests, que no només el PSOE ja ha tingut un paper important en el seu arraconament, sinó Sumar, que... deuen anar una mica... No, això no t'ho compro. No t'ho compro. Jo crec que Sumar sí. És un actor polític que està creat ara. O sigui, està creat ara i arran del qual s'han vist apartades polítiques... No, jo crec que no s'han de barrejar les dues coses perquè no tenen res a veure. Les actuacions de cada organització jo crec que són independents. O sigui, jo no seré qui defensarà tota aquesta sèrie de fake news, però barrejar aquest acte polític amb això que ha passat i què està passant del software, com es digui, jo crec que és bastant inapropiat. Jo crec que no és inapropiat barrejar que hi hagi unes persones al mateix govern i que una segueixi i que les altres... Però això entra dins de les polítiques de cada formació política. I més enllà d'això, que és el que volia anar, perquè no m'agrada massa centrar-me en Espanya, t'has deixat molts noms clar, de Catalunya. Clar, me'ls he deixat, tots, he generalitzat. O sigui, tots, jo no he vingut a fer un debat sobre noms. He posat polítics independentistes que també van sofrir això. Sí, o sigui, però no n'has dit cap de nom. I la repressió no que han la patit... memòria. No, però la repressió que han patit, més enllà de que, no la discuteixo, de que et puguin apartar no del govern, més enllà de que t'haguis de prendre 5 dies no la per pensar-te alguna cosa... Des de la nostra formació crec que hem estat de les úniques que hem batallat perquè aquests polítics estiguessin a fora. El mateix Jaume Asens és qui va estar al darrere perquè tot això funcionés. La llei d'amnistia, crec que és bastant palès, qui l'ha tibat endavant. O sigui, el desgast polític que hem sofert nosaltres a nivell, per defensar això a nivell d'Espanya i a nivell de Catalunya, jo crec que ningú ho ha de posar en dubte. No, però en cap moment es pot comparar ni es pot banalitzar el suposat patiment que ha patit un senyor amb estar 4 anys a la presó, 6 anys d'exili. És que això jo no ho he dit. Però t'has deixat aquests noms. Evidentment, perquè no he portat una llista de noms, jo he fet una introducció genèrica, però molt genèrica. Però és el que he dit, astutament, només has posat noms espanyols, no de Catalunya. No, ni molt menys. Bueno, doncs, no va per sembla, aquí la meva... Doncs em sembla una casualitat sospitosa, si més no. No em coneixes prou. No, jo crec que... no vas per aquí, Sí, no. I també, jo perdoneu-me, no acostumo a prendre partit, però crec que el tema que ha envoltat el Pedro Sánchez és molt diferent al que
han viscut i que és horrorós i que és terrible i molt més dur, crec, el que han patit gent que han estat a la presó, però són dues coses totalment diferents. Són coses totalment diferents, sí. Però que Pedro Sánchez les ha justificat a través de la repressió de l'extrema dreta, que és també la que ha sigut responsable. Per tant, són coses diferents, però aquest home les ha justificat de la mateixa manera. Jo crec que Pedro Sánchez, ell ha parlat de les infàmies que considera que li han fet a la seva dona, en aquest cas, i s'ha agafat 5 dies de reflexió. L'altre cas, jo crec que és molt més gruixut i molt més greu, que unes persones van ser condemnades per uns fets. Vull dir, per mi, el del Pedro Sánchez, per mi, és anecdòtic comparat. Efectivament. I els escratxes sí, i tot sí. Això, per mi és anecdòtic a 4 anys de presó. Vull dir, són coses que no poden ser paral·leles. Si és tan anecdòtic, per què et prens 5 dies de replantejament? Això també, al final, per acabar dient això, continua. Els 5 dies, perquè la resta no ho han fet. És que jo crec que hi ha una cosa que no diem, i a mi m'agradaria parlar més d'idees i d'objectius, que no pas de noms, i de, ja els sabem, ja els sap tothom. Hem viscut la història en directe, uns més, altres menys, però aquests últims 7 anys. Per mi hi ha un tema que no ha quedat encara resolt, és el per què d'aquesta reflexió. Perquè ha dit 4 idees, però no ha baixat al terreny de la veritat. No ha analitzat què pensa fer per millorar això que ell creu que és el fangueig, que és una situació que no s'hauria de donar, que... Molt bé, i ara què faràs? O què faràs que fem? O què proposaràs? Proposa, i aquí no hi ha entrat. I comencen a haver dubtes si la gent de confiança que hi havia fins ara són la gent de confiança que continuarà o no, perquè n'hi ha alguns que potser no s'han posicionat prou a favor d'ell aquests 5 dies. Vull dir que aquí hi ha un ball de bastons que s'ha obert, que està molt... encara sota la manta, que no s'ha esventat, però que alguna hora això sortirà. I a partir d'aquí sí que s'ha de veure què realment pensen fer, amb quines actuacions, a quins nivells d'aquests que deies, sí. Dels poders judicials i no judicials. Però aquí, senyors, siguem serios, ordenem el país, posem-nos al dia, no estem al dia. Parlem de democràcia i la definició és de llibre, però no és la definició que es viu al carrer. És molt diferent. I, per exemple, jo no ho veig paral·lel i ho veig molt més greu el que tu comentaves, amb un exemple molt clar. Surten 12.000 persones al carrer a Madrid, tallen un dels carrers més importants de la capital del Reino, com és la calle Ferraz, que allà hi ha un trànsit sempre brutal, i aquí no passa res, 12.000 persones allà cridant, insultant, aquí fes falta, no passa res, i en canvi... CDRs i companyia, que han patit per fer manifestacions demanant justícia, demanant que una sèrie de persones no anessin a la presó. I ja, si em poso, presó gravíssim, però ja si ens posem amb persones com Puigdemont, que no ha pogut assistir ni al funeral del seu pare ni de la seva mare, això ha de ser per una persona una de les coses més dures que poden existir. Per tant, el que tu comentes ho trobo molt més greu que no pas l'anècdota dura també, de que et facin un escratx a la porta de casa, de que t'insultin, de que t'arraconin, de que gairebé t'obliguin a dimitir, que això que dius tu per això, per és això el pitjor que pot existir. Per això mateix que trobo criminal que hi hagi hagut un sector que s'hagi mogut en suport a Pedro Sánchez per això i que en el seu moment no van dir res, vull dir, solidaritat tota, perquè ningú es mereix cap mena de repressió, per mínima o per màxima que sigui, però lliçons i mostres de suport ara sí, ara no, les justes, perquè, com dius, és un cas completament diferent i és anecdòtic això, i no crec que vagi tan enllà com ha comentat ell de voler cap reforma democràtica ni qüestions de confiança internes del partit. No crec que vagi tan enllà, és simplement més aviat electoralista, perquè tot això casualment passa just abans de que comencin les eleccions de Catalunya, tot això passa justament, em sembla, el dia després que tinguem Salvador Illa al Senat responent les preguntes pel cas Koldo, en les quals o es mostra, per una banda, si sap què va passar, és corrupte,
i ho va permetre, o per l'altre, si no sap què va passar, si tu ets ministre i no estàs al corrent, com es va mostrar en les preguntes que li van fer al Senat, que no sabia massa de què anava la cosa i es feia una mica així el despistat, demostra una gran incompetència per voler accedir a governar la Generalitat. Per tant, tot això, que és, potser hauria d'haver estat el tema d'inici de campanya, passa a ser eclipsat per aquest circ que ha muntat ara, aquest home. Xapó pels assessors que té. Sí, completament. Vull dir, no. Que diguin noms i cognoms, que els contractarem als altres, perquè, ostres... O no. Bueno, jo és que crec que s'ha de... Sí. Això ja ha passat, però s'ha de mirar el futur i s'ha de veure què realment s'ha de fer. O sigui, jo ara, jo que sé, llei Mordassa, no s'ha modificat. I moltes d'aquestes persones que estan detingudes i estan imputades venen gràcies a aquesta llei que al final la legislatura passada no es va modificar ni es va retreure. O sigui, la renovació del Consell General del Poder Judicial, tot aquest organigrama que és del final d'on van penjant totes aquestes ordres. Doncs jo crec que s'ha de començar per aquí. Estiguin o no estigui, es posi bé o no bé, jo crec que aviam, si hi ha les majories possibles per fer-ho, doncs s'han de fer. Tot i que el partit, el més gran de l'oposició, s'hi posi de cul, no. A l'inrevés, incentivi discursos incendiaris que el que fan és propagar tot això. Perquè no, per acció o per omissió, estan deixant, no tant per omissió, sí, és realment per acció. Josep Maria. No, hi ha una cosa que potser ens n'hem oblidat, perquè ja fa 7 anys i el temps va molt de pressa i passen moltes coses, però vull dir, si va passar allò del 155... és perquè el socialisme es va alinear amb el PP. Si no, no hagués passat res, perquè això es podia arreglar de moltes maneres diferents a la que es va, malauradament, ser la que amb ells els va resultar més rendible a nivell d'Espanya, però la més perjudicial a nivell de Catalunya. I arrel d'allà hi pengen moltíssimes accions que després han anat succeint i que les hem anat tenint cap ahir i entomar, i encara estem amb això. I aquest senyor s'hi va posar bé, Sí. No ha demanat perdó. Ara el que ha fet és una giragonsa per dir, bueno, potser ens vam passar, doncs mirem d'arreglar-ho amb una llei d'amnistia que ja m'agradarà veure fins on arriba. Perquè tal com té tot el tema judicial, si no l'endreça abans, ens quedarem amb una llei que s'haurà de veure com s'aplica. Masses interrogants, masses temes foscos. Aquest alineament que comentes dels socialistes amb el PP va ser un de molts altres que s'han vist posteriorment a ajuntaments, a diputacions i a tot arreu. A Barcelona, per tant, ara va dir Barcelona. No hem anat tan lluny. Per això mateix que a mi, per exemple, i ja dic que no tinc res personal en contra teva, vull dir, no ens coneixem de res, però abans, per exemple, has esmentat una majoria progressista o d'esquerres, que és el que us agradaria. Espero que no només a nosaltres. Que espero que no sigui només a nosaltres. No, per això dic, perquè nosaltres som un grup minoritari i podrem fer el que podrem, però aquí necessiten actors 3 més o 2 més. Però per això mateix, com... No, jo no veig aquesta majoria progressista... No sé, és una pregunta genuïna. Com la conformes? Mira, hi ha 4 partits que se suposa que són d'esquerres, des del PSC, Esquerra Republicana i fins i tot la CUP, comptant amb nosaltres. O sigui, la tens aquí sobre de la taula. El que no pot ser és que el Parlament més progressista, suposadament, de tota la història, acabi sucumbint a governs d'ideologia de dretes. Recolzats o no per Esquerra Republicana, perquè recordem que la passada legislatura el govern estava conformat en Junts. Després sí que van patir una sessió i van marxar. Però les majories hi són. Però aquesta és la qüestió. La diferència entre Junts i el PSC, jo no la veig massa... La diferència entre el Junts i el PSC? Home, jo no defenso el PSC. He de creure que són una mica més d'esquerres que Junts. Com a mínim estan a cases polítiques europees diferents. Però Esquerra, quan li ha convingut, també s'ha aliat amb el Partit Socialista. Exemple, l'Ajuntament de Manresa. Sí. Per tant, I amb els pressupostos de la Generalitat, també. Per tant, sí. Vull dir, que ja seran que aquí els cambalatges... No, això depèn, siguin realistes, això depèn dels vots que tinguis i de la força que tingui l'escut. Exacte. Qui s'havia d'imaginar que Junts, que perd una sèrie d'escons al Congrés de Madrid, se'n queda amb 5, i aquests 5 són...
els que donen la clau cap a un cantó o cap a un altre. Sí, sí. No s'ho pensava absolutament ningú. Això és política. Clar. I el règim que tenim nosaltres... Que jo crec que és el que us passarà a vosaltres... Benvinguda, o sigui, bueno, en el Parlament de Catalunya. Doncs si nosaltres hem de tenir la clau per poder conformar majories, sí, tirarem cap a la banda esquerrana, que és la que portem nosaltres al programa. Però per això mateix però és, ho dic, clar. Jo no veig tant la diferència. O sigui, nosaltres en cap moment hem dit que vulguem aquest imaginari, aquesta imaginària majoria progressista amb el PSC, perquè quan tu tens un partit... O sigui, si tu la descripció et diu volem Hard Rock, ampliació de l'aeroport, quart cinturó, si tu et diuen això... De quin partit estem parlant? De Junts o del PSC? Perquè és el que demanen els dos. No sabem. No sabem quins, no sabem quin d'aquests dos partits el dia, a les 12 de la nit. Sabrem, ara podem estar discutint, però al final la política que es farà i les aliances que es podran conformar dependran dels resultats i de la força que tingui cadascú. Un segon només, Josep Maria, només dir una cosa. Algú es podia imaginar que el Partit Popular votaria a favor de que Jaume Collboni fos alcalde de Barcelona? La veritat, clar. Jo en cap dels escenaris haguts i per haver ho havia imaginat. Sí, eh? Perquè... Tu sí, jo no. Perquè, perquè tant pel PSC com pels comuns com pel PP és més important que hi hagi un alcalde que no sigui independentista que qualsevol altra cosa. Però els comuns no van votar, no, pel Collboni? Sí. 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 Però jo no, és que, i anteriorment juntament amb Manuel Valls, vull dir, ja no és la primera vegada. Però no només són independentistes els de Junts. O sigui, Junts és de dretes. Sí, completament. Està, és la refundació de Convergència. Cada dia més. Però això de dir que són de dretes és una definició gratuïta. No, gratuïta no, pel seu, no pels seus fets es pot... No. Em pots dir que serà més de centre o menys. Però dir que és de dretes, vamos, ha fet polítiques de centre-esquerra, que ja m'agradaria que les fes algun altre partit. De centre-dreta, dius? De centre-esquerra, quan governava. Per què? Per una raó molt senzilla. Una cosa és el que diuen els programes, una altra cosa és el que prometen en les campanyes. Però al final és un problema de sumes i de restes. Si quan la gent ha posat la papereta i se sumen, es compten, dona, doncs bueno, doncs es governarà. Si no dona, es fan pactes hipersemblants, com deies, amb el tema del PP. I el dia de Xavier Díaz és que em vaig quedar i no pot ser, això no pot ser. I del que s'ha promès i s'ha jurat i perjurat que no es faria, al final, per tindre cadira, la majoria, no dic tots, la majoria fan el que calgui i canvien les polítiques que han predicat. I ja no dic quan estan governant alguns que han predicat coses que després se les han passat per la ignorància. I també una altra cosa important, depèn de l'època, perquè l'any passat Partit Socialista, Impulsem i Esquerra van crear el govern de Manresa i el que van fer 4 anys enrere no hagués passat ni per casualitat, perquè hi havia tot el tema independentista molt fort i però no es pot comparar, perquè a nivell local aquí a Manresa passaven unes coses completament diferents que no són extrapolables a nivell de país. O sigui, perdona que t'ho digui, fa 5 anys Esquerra Republicana una de les banderes que portava era mai pactarem amb el Partit Socialista. Efectivament, sí. I ara pactat, l'any passat. Però perquè el Partit Socialista és igual, eh? Vull dir, però perquè abans... Segueixen que no volen que Catalunya sigui independent i res de tot això. Aquests no canvien. Sí, però abans hi havia Junts i ara hi ha un Junts que és el mateix, però... Ara hi ha un Junts a on? A on? Manresa. No. O sigui, al govern no, a l'Ajuntament. Dins dels 25 regidors hi ha Junts, però que no és el mateix Junts d'abans, per tant... O perquè abans no existia, abans era Convergència. No, jo suposo que es refereix a les persones que integren. Les persones que el conformen... Imagino que parles d'això. És el mateix, ho sento. Però les persones que el conformen no són les mateixes. Per tant, és difícil que... Demà, com que tinc aquí de tertulià el Ramon Bacardit, li diré, fes-me una llista de les diferències entre Convergència i Junts, a veure què explica. Vale? Els Junts que hi donen suport, Pujol, Mas i tota aquesta tropa. Però ho hem de saber, que ens ho expliquin. Sí, sí. Però el que estava dient, que la qüestió és que el Junts, o com li vulguis dir, Junts, Convergència d'abans, no és el mateix que hi ha hagut aquestes últimes eleccions municipals. I per tant, el govern de Manresa no podia ser exactament igual, perquè amb unes persones, més enllà del partit, amb unes persones t'hi pots entendre o no. I el que no faràs és treballar i formar govern amb unes persones amb qui no t'hi entens. Més enllà d'això, és cert que el PSC no és un partit independentista, però el que és cert és que Manresa té un alcalde independentista i que la majoria del govern municipal de Manresa és independentista. Al final, crec que és més important
que hi hagi aquesta majoria independentista dins del govern i que l'alcalde, sobretot l'alcalde, sigui independentista i que, a més, t'entenguis amb l'equip i puguis treballar per fer una ciutat millor. Que no pas prioritzar el 100%, voler un govern 100% independentista, però amb qui no t'hi entenguis i que, per tant, no puguis treballar i vés a saber on estaríem, bueno, en aquests moments. Les ideologies estan bé, però és que al final prioritzar l'eix nacional o prioritzar l'eix social i les polítiques que es puguin fer a nivell d'un ajuntament, jo crec que el dia a dia se t'imposa. O sigui, tu pots tenir la... jo puc ser independentista, no, sobiranista, no, però el dia a dia del govern, el de Manresa, el de qualsevol poble, i les aliances que es puguin fer, tu mateix ho has dit, o sigui, depèn de persones i èpoques. Sí, senyor. Aquí, sí. A Barcelona... Èpoques és molt important. O sigui, i la majoria social ha canviat completament, no té res a veure el factor social de tota la població a nivell Catalunya o de cada poble d'ara o de fa 15 anys. No té res a veure, han passat moltes coses que ens han marcat a tots, perquè hi ha coses que no haurien d'haver passat. El Josep Maria, i anem ja, no, només afegir una cosa, el segon tripartit que es va fer amb Montilla, tant Esquerra Republicana com en Comú, sí, era una iniciativa, tenien clar que passaria factura, molta factura, sí. I va passar. I va passar molta factura perquè hi va haver una davallada després brutal. Josep Maria, i anem ja... Molt clar i molt curt, i més tu m'has obert el camí. A nivell local, la política és la política, però no és el mateix la política a nivell local que a nivell de la Generalitat, de país. És diferent. Per què? Perquè en aquí et bellugues molt amb les persones, i amb persones, és el que deies tu, si les persones es poden entendre, les ideologies hi juguen menys a l'hora de fer un equip de govern. Per què? Perquè la immediatesa del dia a dia té més a veure amb qüestions de tipus social o de tipus del dia a dia, de tipus quotidià, que no pas amb grans línies polítiques. Aquestes es fan a Barcelona o es fan a Madrid, però no es fan a Manresa. Sí, però moltes sí que s'apliquen des d'aquí, eh? Amb això no ens equivoquem. El factor d'ideologia sí que et decideix quin tipus de mobilitat tens al teu poble o ciutat. Sí que te'l marquen des del Departament de Territori, però les aplicacions directes les has d'acabar decidint tu. Si jo vull un tren tram que vertebri la comarca, no és el mateix que dir que jo vull un tren tram que ara només em farà soterrar una línia. Això és un viatge polític. O sigui, jo penso en general o puc pensar només però una porció. Però això t'ho decideixen a Barcelona. Exacte. Això, per molta pressió sí, Però la força que jo puc ja fer a nivell territori... Ja s'ha vist. Sí, però depèn de qui l'impulsi. Robert, i tanquem. No, que m'ha semblat curiós que quan ha dit no que... No m'ho un valor, sisplau. No. Perdó, estem en mode electoral tots, sí. Per tant, és complicat. Però no, que m'ha semblat curiós que quan has esmentat Iniciativa no t'ha fet absolutament cap vergonya reconèixer que és d'on venia els Comuns, i ho trobo perfectament normal. És perfectament lloable, però en canvi, quan diem que Junts, que abans era Convergència, llavors sí que tenim un problema. Ah, demà li pregunto al Ramon Macarrita mateix, a veure què m'explica. No suposa cap problema, jo no n'estaria avergonyit, no m'estaria perfectament bé. N'estic orgullós. N'estàs orgullós. I d'on venia Iniciativa, que era el suc, i no en renego de cap d'ells. Per això mateix, com és que llavors a la gent de Junts li fa vergonya dir que és de Convergència, quan a més ara fan bandera de que tenen a Jordi Pujol, que dona suport a Carles Puigdemont. Tenen Artur Mas, que dona suport a Carles Puigdemont. Mira, m'estic apuntant l'hora que estàs dient això, perquè demà li passo el tall al Ramon Bacardí per veure què diu. Francesc, parla molta gent de política quan venen a l'Ànima? Molta. Sí? I més ara aquests dies que d'això... Molta. O sigui, que allò que diu encara ja no es parla de política no és veritat. Es parla de política, es parla de futbol i es parla de tot. I tu quedes bé amb tots? Bueno, jo intento mantenir-me amb una neutralitat... Tu fas com els periodistes. Sí. Jo... Intentem ser objectius. Bueno, que cada qual digui el que vulgui, no? Ja dins del negoci un té que tindre la seva opinió, però també serà de la guardar i tampoc... No és interessant pel negoci... espatat el que tu opines, no? Perquè hi ha gent que li agradarà, hi ha gent que ho entendrà, hi ha gent que no ho entendrà. Ara no demanaré que ho facis, però quan hi ha eleccions, amb el que et diu la gent, tu saps qui guanyarà? Bueno, la veritat, si escoltes, pots donar-te compte de quina majoria tens tu en el teu logo, o sigui, no de qui guanyarà. Ah, vale. Si tu fessis... Però això no ha de dir venim tots, eh? Fessis una urna allà a la botiga,
pues, sabries més o menys sí, sí, per on es mou el, clar, tens el percentatge, una mostra, no? De població. La mostra de població. El tipus de clientela aquí va... Però bueno, jo el que sí, jo no entenc tant de política com aquests senyors, ni de molt, ni de bon tros, però bueno, jo crec que sí que es necessita millorar el que és el tema política actualment, perquè s'està derivant cap a uns àmbits insostenibles, i espero que surti un govern ferm, que posi polítiques endavant, tant a nivell personal com a nivell d'empresari, que fa molta falta. I tu que tens l'establiment al barri antic, barri vell, casc antic, centre històric de Manresa, del que vulguis, al carrer Sant Miquel, dius que la gent et parlen de política, però el fet d'estar al centre històric, a tu t'agrada? Creus que la gent s'estima el centre històric? Jo crec que el centre històric està una mica menyspreat des de fa un temps, cosa que a mi em fa molta llàstima, perquè jo quan vaig voler muntar la botiga, el primer lloc on vaig anar a mirar va ser el centre històric, perquè jo sóc un enamorat d'aquest tipus de barris. Jo he nascut a Barcelona i nascut al barri antic, vull dir, i jo ho adoro. I aquí a Manresa trobo que ha faltat una mica de política de conservació d'aquest espai, no? Que és preciós, és maco, és molt interessant. I jo crec que bueno, s'estan fent passos, s'estan fent coses, però bueno, falten cosetes. Us demanen opinió des de l'Ajuntament? De tant en tant passen i pregunten, però després ens troben amb el mateix problema. Ve l'alcalde a comprar pernil o no ve l'alcalde a comprar pernil? Això ja és tema secret. Allò, el que passa dins de l'ànima, allà es queda. Això és secret de confessió. Molt bé. És l'ànima, per tant, no es pot sortir de l'ànima. No. Escolta'm una cosa, parlar de menjar sempre és un plaer i degustar bons plats encara ho és més, perquè la gastronomia forma part de la cultura, evidentment, d'un país. I tu un bon dia decideixes fer aquest llibre que es diu L'Ànima, i que jo dic que és un llibre que es menja, i us ensenyaré el per què, i és perquè en el seu interior hi trobem pernil. O sigui, el llibre està conformat, que tens l'explicació d'un pernil i allò que passa amb els vins, que després no els pots degustar, tu compres un llibre de vins i et diu afrutat o no sé què, no sé quantes coses, i llavors dius, bueno, i tot això, com ho sé? Aquí ho pots comprovar perquè hi ha el pernil. Com se't va ocórrer fer aquest llibre? Pues ja farà, l'any passat, per Sant Jordi, farà 2 mesos abans, jo sóc un escriptor frustrat, ho admeto, sí. Bé, tinc una novel·la que per acabar des de fa moltíssims anys no n'hi ha manera, perquè no és el meu. Llavors, sempre m'hauria interessat fer alguna cosa així, no? Això. Però el que sí que em trobava a faltar és algo que la gent li ensenyés una mica les varietats del pernil, que els expliqués com són, quines varietats n'hi ha, quines diferències n'hi ha entre uns i els altres, per què? Perquè la gent, tot i que és un producte molt conegut, n'hi ha bastanta desconeixença. Això es passa com el vi abans, fa molts anys, ara s'ha treballat molt bé i la veritat, n'hi ha una cultura molt interessant de vi, però amb el món de pernil aquí a Catalunya està una mica fluix. Llavors la gent no sap diferenciar ben bé, és que aquest pernil perquè és diferent de l'altre o no sé què, llavors perquè la gent tingui més on agafar-se a l'hora de comprar i de saber el que li estan venent, doncs jo he intentat plasmar-ho en un llibre. I per la meva mancança com a escritor, dic, com puc fer que sigui un llibre interessant, perquè jo d'escriure no en sé, i posem pernil. Això no falla. No. Vull dir... no, i que a més, el dia de Sant Jordi hi ha molta gent que compra un llibre que saben que ningú se'l llegirà, perquè aquesta és la realitat. Es compra perquè, i és el dia de més vendes, perquè doncs, és el regal que fa. A veure, la tradició diu que el noi regala una rosa a la noia i la noia regala un llibre. I clar, moltes vegades es regalen llibres que... que bonic, quina il·lusió, van a parar a la prestatgeria. Aquest no hi va a la prestatgeria, directament va a la nevera. Probablement. No. Sí, senyora. El pernil. Home, clar, pernil el poses ja a la nevera i llavors el vas menjant, però et queda l'altra part del llibre. És com el vi no és per fer bonic, això s'ha de menjar. Home, clar. Ah, clar, aquí està la gràcia. Molt bé, però dic, no s'ha de guardar, s'ha de gastar. Jo ho vaig trobar, una idea tan original que tothom qui l'ha explicat, quan dic, jo conec un llibre que es menja, em diuen, sí, home, que és de xocolata, és una mona de Pasqua. No. Aquí dintre va el seu contingut. Va, que sé qui el dic qui no li agradi el pernil. Ningú. O sigui, que tots som amants del pernil. Ara el que has de fer és il·luminar-nos una miqueta i explicar-nos les varietats. Primer de tot, ja t'ho vaig demanar un altre dia. Jo recordo una vegada que vaig anar a una mostra de pernils.
i vaig preguntar, però aquests no fan set, oi? I van dir, no, tota la nit enganxada a l'aixeta, perquè és que, vulgues que no, acabes... El pernil fa set. El pernil fa set, per això es vol acompanyar-lo sempre. La primera persona, ole, que em diu que sí, perquè sempre m'han dit, no, i aquest pernil, aquest no fa set, no, no, vostè no pateixi que... No deixa de ser un producte curat amb sal, llavors és un... Hi haurà uns que faran més set i uns altres menys, però per això s'ha inventat una cosa que diu cervesa o vi, que això t'ho treu ràpidament. Sí. Vull dir... O Andalusia manzanilla. O manzanilla, vull dir, qualsevol d'aquestes coses ho acompanya molt bé. Què dius, Josep? Que és molt perillós la manzanilla. Sí. Molts graus, o sigui, sí. Jo a vegades l'he tastat i dius, ostres, que va a 16 o 17 graus. I baixa molt bé. Sí, sí, perquè està freda, però clar, és que... A mi em va passar una cosa molt curiosa. A Càdiz, un dia en un restaurant, menjant pesca, un restaurant maco, no en un lloc de tapeo, menjant pescadito frito, vam demanar vi blanc, per acompanyar, ens van dir, no, aquí o manzanilla o cervesa. Jo m'he quedat al·lucinada, perquè allà no hi ha tradició d'anar a fer un bon dinar, un bon àpat, bevent vi blanc, o sigui, allà és o la manzanilla o la cervesa. I a mi em va sorprendre molt, perquè... Evidentment, un vi acompanya molt bé, sigui blanc o negre. Però crec que amb el pernil tant va bé un vi blanc com negre. Sí, abans havia molt la creença de que s'havia d'acompanyar amb un vi negre, no sé què. Tot això ha variat molt. Pots acompanyar amb un rosat, amb un cava. Últimament, el pernil maridat amb cava, jo he provat maridatges de pernil i cava fabulosos. Vull dir, tot això evoluciona. Llavors, vi blanc, perfecte. Jo sóc la creença. Si a tu t'agrada vi blanc, per què t'has de beure un vi negre que no t'agrada, per molt que el vulguis acompanyar d'un pernil? Beu un vi blanc bo, que quedaràs content. Un bon pernil, un bon vi, meravellós. I jo et pregunto, quan ve la gent, clar, venen i diuen, talli'm un pernil, que tu ja en tens també d'envasat, talli'm un pernil, el primer que diu, que sigui bo. I què vol dir un pernil que sigui bo? Un pernil que sigui bo és el pernil que li agrada a aquella persona. El gust adequat d'aquella persona. Perquè ho vam comentar l'altra vegada així per sobre, jo puc intentar vendre un jabugo de gla, que serà un pernil excepcional, però és un pernil àcid, perquè els glas d'allà d'Andalusia són àcids, llavors és un pernil que et fa que respira de l'àcid, que és fabulós, a mi m'encanta que em faci, però hi ha gent que això no li agrada, per molt que jo li vulgui vendre, que aquell és el millor pernil, això... Pel tipus de greix. És pel tipus de gla que mengen. De gla del menjar. Després, no? Al madurar, pues, es fiquen al greix i fa aquest oli que fa que respira. Però bueno, això a mi m'encanta. Però clar, això ja són gustos, llavors per això pues, és millor trobar-li el pernil adequat en aquell paladar, perquè si no aquella senyora dirà, sí, m'ha dit que és el millor pernil, però a mi no m'agrada. Llavors és millor trobar el que s'adequa en aquell paladar, perquè tots tenim un paladar diferent. Clar. Hi ha gent que et troba més àcid, menys, vull dir... Sí. Per tant, un pa amb tomàquet amb pernil, d'aquest que dius tu de gla, amb l'acidesa del tomàquet, lliga bé, o amb el pa amb tomàquet posi el que vulguis, que tot està bo? Això és un gran debat, eh? El pernil s'ha de menjar sol, s'ha de menjar amb pa només amb oli, s'ha de menjar amb pa amb tomàquet, com a oli. Bueno, a Madrid t'ho posen normalment en plan tapeo, amb aquells bastonets petitonets, sí, així, sí. Que és amb el que ho combinen, que vull dir, cada qual ho per fa. Per mi tot és vàlid, vull dir, si un dia et ve de gust fer-ho amb pa amb tomàquet, te'l fas amb pa amb tomàquet, que és com quan un... Quan acabem ens menjarem el pernil, m'estan venint unes ganes de menjar. Sí o no? Tots ens l'estem mirant. Escolta'm una cosa, parlant de pernils, explica'ns una miqueta el que ve a dir aquest llibre, que podeu trobar doncs, a l'Ànima. Quines especialitats hi ha? Quins diferents tipus? Deies el de gla, que és el més àcid. Sí. Aquest és el 5J, que en diuen? Bueno, això és una marca. És marca. Veure, aquest senyor, aquest... és un, per mi, és un ídol. El que li va fer el màrqueting en aquell moment va saber fer-ho molt bé. Sí, va fer com els hotels, allò 4 estrelles, sí. Sí, pues, els restaurants... Va ambientant la nomenclatura pròpia. Sí, a mi sí, molta gent em diu, posa'm el millor pernil, però que tingui 5J, sobretot. Aviam, no té res a veure una cosa amb l'altra, vull dir. Però bueno, van fer molt bé el màrqueting i ideal. I què volia dir les 5J, que és el màxim? Ells, bueno, donaven a entendre que el portar 5J de jamón, pues, que eren el millor. Però vull dir, no té res a veure. El pernil són el pernil serrà o de bodega, que és el porc blanc. Després tens el porc ibèric de diverses races, però bueno, parellat amb diverses races, que són el 50%. Aquests són els pata negra, que diuen? Sí, el pata negra és l'ibèric. Llavors n'hi ha cebo, que és el que menja pinso només, cebo de campo, que és un porc que està pasturant tot el dia però també li donen pinso, i després tens els de clar.
dins del teclat tens dues categories, que un és emparrejat amb una altra raça de porc perquè engreixi més ràpid, que són els que són 75%, i després el que són 100% de clar, que diríem a 5 jotes, és un d'ells. 5 jotes, coselitos... A l'etiqueta, no? El color de... Sí, és el color negre, el precinte que porta Nadal. El precinte aquell, però això ho vaig descobrir un dia, que no, tampoc en tenia aquí ni. Ho expliquem, que és el precinte blanc, és de cebo, el precinte verd, cebo de campo, el vermell, cebo de clar, però 75%, i el negre és 100% de... I llavors hi ha el pernil d'Extremadura, sí, i després el de Teruel. Després n'hi ha procedències. Dins el Serrà n'hi ha, sí, bastantes procedències, però bueno, les més conegudes són Serón o Teruel. Uh-huh. Després amb l'Ibèric n'hi ha també bastantes procedències, però bueno, serien la més conegut. Salamanca, Jabugo, Extremadura, i després tinc Còrdoba. Després, doncs, això és el més conegut. No? Després n'hi ha algunes altres, però bueno, diguem que aquests són els... Que passa que el pernil és allò clàssic, que és com el meló, que fins que no l'has tastat no saps el què. Llavors, clar, tu vas a la botiga i tu, tasta aquest pernil, eh? Tal. Però arribes a casa i dius, està salat. Què passa? Home, no el tornaràs, això, òbviament. Però, què passa a vegades? Que sembla que està al teu gust i que quan arribes a casa ja no és el teu gust. També pot passar moltes vegades que a vegades tu el compres a... el pernil a la botiga. Jo tinc tendència, quan em diuen això, el primer que faig és donar-li a provar, perquè així m'asseguro que sigui apte per aquella persona que té el punt de sal més alt, més baix. Hi ha molta gent que té molts problemes de pressió i coses d'aquestes, i llavors, com mengen sense sal, quan es mengen una mica de pernil ho troben salat de seguida. Llavors, el millor és que ho provin, però també després t'has de tenir en compte, sobretot, jo sóc antiposar el pernil a la nevera. El pernil a la nevera, sí, sala el pernil. Mm, sí, perquè... sí, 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 sí. Sí. Ah, no, si l'has posat a la nevera, que es pot posar, s'ha de mantenir en un estat, que és posar-lo, per exemple, amb el mateix paper que nosaltres tenim embolcat, que és per emportar, ficar-ho dins un tàper. Per què? Perquè això evita i fora de la nevera, que la humitat li faci pujar la sal. Ah. O el millor és agafar fora de la nevera i menjar-t'ho amb el dia. Això és el ideal, eh? Això no el sala ni li passa res. No, ja, això és normal, però bueno, si no... Llavors, si l'has de conservar, sempre, si l'has de posar a la nevera, perquè tens que tindre diversos dies, un tàper és imprescindible. I pot amunt, pot avall, perquè aquí hi ha el cantó de la pota. Com es posa el pernil? Com es comença un pernil? Sí. Com es comença? Normalment un pernil es comença amb la pota avall. Quan un comença a casa, per què? Perquè la part que correspon a la part de la peunya és la part que menys greix té. Uh-huh. Per tant, és la que primer s'asseca. Llavors, el bo és menjar-te-la primer, perquè així, quan ja li donis la volta, no trobis que allò està sec. Perquè si ho fas al revés, clar, et menja la part més tendreta, i després, quan arribes a aquella part, com que s'ha assecat més ràpid, ja te la trobes més seca. Bàsicament és això. Però un pernil es pot començar a qualsevol lloc, sempre i quan te'n mengis en un temps. Clar, i una cosa és la cuixa i l'altra és la palatilla, no? Sí. Ja et dic una curiositat, que a Catalunya pràcticament és l'únic lloc d'Espanya que es consumeix més paletilles o espatlles que pernils. Ah, sí? A la resta d'Espanya, a gairebé tot arreu, es consumeixen més pernils que espatlles. Això deu anar en funció del que li tallis el pernil cada dia, m'imagino, perquè la paletilla... Quan... Aquí a Catalunya n'hi ha poca cultura de tindre pernils a casa. N'hi ha molta gent que en té, però bueno, n'hi ha poca. Llavors, el que fan és comprar una espatlla perquè tenen menys durada, clar, te la menges, sí, abans, doncs. Llavors... ja suposo que fora d'Espanya, quan tenen molta més cultura de menjar pernil, sempre tenen pernil a casa, doncs agafen ja cuixes perquè en gasten molta. No? És que als polítics de les Espanyes els regalen més pernils que als d'aquí. Podria ser. Si us han regalat molts pernils a vosaltres. A mi no jo crec que és això, eh? Home, jo crec que si a totes les reunions polítiques posessin pernil, arribarien a més acords. No t'estranyi. Jo crec que això fa que tot flueixi més. Un bon pernilet... Doncs mira, no és una mala idea. Haurem de recomanar de que posin pernil... Ja veuries com la cosa arribaria a bon, sí, port. Home, de fet, jo que recordi, a Madrid és veritat que normalment les reunions sempre van al voltant d'un aperitiu i allà on tastar alguna coseta, o sigui que és veritat. Parlant de regalar pernils o no regalar pernils, segueix sent un regal de Nadal, un pernil? Sí, hombre, és el regal per sobretot excel·lència. Sobretot pel preu, no? Sí. Perquè hi ha gent que diuen, és que vas a comprar pernil i sembla que t'estiguin pesant or, és que és molt car. És veritat? Bueno, actualment tot... vas a comprar qualsevol cosa i qualsevol cosa és cara. Vull dir, tenim ara els preus de tot disparats i el pernil dins de que és dels productes que relativament ha pujat menys. Sí. Sí? Vull dir, tu compares altres productes, qualsevol, peixos, no sé què, no sé què,
i compares amb el pernil, i el percentatge que ha pujat el pernil és molt inferior a qualsevol altre producte. I tu com vas aprendre a tallar pernil? Perquè això és un art, també. Vull dir, a casa, normalment sempre hi ha una persona que en sap, afortunadament, però a mi si em posen a tallar pernil soc bastant desastre. Totes aquestes coses així no és... Jo no havia tallat mai, quan vaig començar. No. Mai. Tenia la mateixa cultura que qualsevol, demanar menjar pernil per aquí, per allà... Però una cosa és tallar ta mà i l'altra és amb la màquina, clar. No té res a veure. I vaig entrar a treballar en una empresa i em van dir, tu, a tallar pernil. I em van deixar allà i vinc a tallar pernil, a tallar pernil. I a base de tallar pernil, doncs... I com que sempre m'ha agradat, doncs mirant vídeos, estudiant, fent alguna classe, i llavors... Tot això per ajudar a millorar la tècnica. Jo en tallo a casa i el que sí tinc molt clar... El talles tu? Sí, sí, és el ganivet. El ganivet... Les coses fonamentals. Ganivet i pernil. És que no té res a veure. I els sapastres dels meus fills, quan me'l toquen, dic que això no es talla així, a cop de destral. Dic, intentes, jo almenys, que quedi pla, que puguis anar... I ells arriben, raca, vinga, i fan una ball. I dius, és que no és que és un art, és com un peix. Jo vaig estar amb Masterchef, el Jordi Cruz, un concurs de talladors, que el vaig veure a Serón, perquè els meus pares són d'allà, i un any vaig caure i vaig caure a la festa del jamón, i dic, hòstia, això de què va? I hi havia uns senyors allà, que bueno, això... Un concurs de tallar pernil? Sí, fan un concurs de tallar pernil. Mira, ara faré un spoiler. Crec que és la primera setmana del mes de juliol. Que xulo, no? I allà s'ajunten uns quants i fan uns certaments de potes i vinga, raca, raca, i a veure, no només com tallen, sinó com el disposen, com... I puntuen això. O sigui, imagina't la cultura que dius tu, com canvia d'una banda a l'altra. O sigui, aquí és com, bueno, sí, tallo pernil. No, allà fan concursos de tallar pernil. I és curiós perquè jo segueixo pensant que una de les millors maneres de menjar pa amb pernil, pa amb tomàquet i pernil, que és una cosa més català que pa amb tomàquet i pernil... l'escudella i carn d'olla i poca cosa més. Però és veritat que és molt català, vull dir que llavors vas a Madrid i a Madrid et fan pa amb tomàquet i pernil. Sí. És bastant habitual. Sí. I en molts llocs te'l tallen. Hi ha molts, a Madrid capital hi ha molts establiments de pernil. I passa una cosa molt curiosa, que canvia el gust. No sé per què, però tu compres un pernil en un establiment d'aquests, te'l deixen tastar, arriba aquí Manresa i aquell pernil ja no té el mateix gust. I això què passa? Bueno, I no et fan cap embalatge de producte, eh? No sé si us heu trobat, que vas a un lloc d'aquests de pernils... Passa amb el vi, sí. Que el proves a la bodega tal i dius, ostres, i t'emportes unes ampolles i dius, tipus, si no sap igual. Temperatures, humitats... És que el pernil és un producte viu que li afecta moltes coses. Sí. Vull dir, un cop comences a tallar, a partir del minut 1 que està tallat aquell producte, pues, va patint variacions. I quan més varia el temps, també els afecta amb el pernil. Clar, tu talles el pernil, però, per exemple, quan et venen a comprar per Nadal o l'època que sigui per regalar un pernil, el pernil el ven sencer. Com el tastes tu? Com ho saps? Bueno, tenim diverses maneres. El tacte, l'olfacte, que és punxar el pernil en unes zones determinades i et fan saber si aquell pernil té un bon aroma, que després de dins sempre n'hi ha algun que pot passar alguna cosa, no? Perquè he tingut un hematoma i llavors no ha curat bé a la part de dins... Pot haver-hi moltes coses que poden afectar el secat, però bàsicament fent aquestes coses ja t'assegura que el pernil surti bé. Si està una mica més salat o menys, això ja és difícil de saber, fins que no es comença, no? Només mirant-lo ja dius... Ja, pots veure si té més greix, menys greix, llavors totes aquestes coses es veuen. I una altra curiositat, que abans, quan vaig començar jo, de cada 10 pernils que veníem, en veníem pràcticament 7 de sencers, i 3 de tallats, i han passat el 8. I ara ja fa 14 anys que vaig començar amb això, i fem el d'inrevés. De cada 10, 7 tallats i envasats al 8, i 3 sencers. Sí. Això vol dir que la gent ens hem tornat comodons. Comodons, cases cuines petites, és... De vegades tot fa. Si no el talles cada dia, s'asseca, llavors ningú el vol tallar. D'aquesta manera suposo que garanteixes que el sobre està íntegre, l'obro, el gasto i adéu. Sí. Està buit, sempre està fresc. És que el que jo, per experiència, si compro pernil és per dir se li ha de donar marxa, perquè si no s'acaba, ostres, no. No. També molta gent ha anat perdent la por de que... És que clar, tu vas a comprar al súper un sobre de pernil i no és el mateix que jo t'agafi una espatlla, te la seleccioni, te la talli per tu i te l'envasi el buit. No és el mateix, perquè aquell pernil ja fa temps que està tallat,
hi ha diverses coses. Llavors canvia, tu que agafes un sobre que porta molt temps envasat en un supermercat i no és el mateix, quan l'obres dius, home, això no m'agrada, perquè sap a plàstic. Bueno, sap a plàstic perquè porta molt temps envasat. Clar. Si tu t'agafes un pernil, te l'envasen per tu, com que no ha passat tant de temps, està perfecte. Clar. Llavors... Proveïdors sempre tens els mateixos? Jo sí, jo tinc uns proveïdors de confiança i cert que a vegades... els hi compro d'un producte o altre segons m'ha agradat pues, com venen les remeses, no? Perquè a vegades ha, clar, no és una cosa que sempre és una màquina, no? Que sempre són iguals, pues, ha varietat perquè ha tingut una menys clars en aquella època, perquè ha tingut un temps diferent, perquè els sacats dels porcs, la raça aquella, no ha sortit, pues, tot això afecta al final, el producte final. Llavors jo miro de triar el millor de cada casa. I el llibre com ha anat la venda? Bé, estic molt content, vull dir, jo no és una cosa que hagi fet per guanyar-me la vida venent llibres, sinó pues, perquè la gent el però conegui. Per si ets escriptor? No. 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 Jo els hi tinc molt respecte als escriptors i no, no ho soc. Ojalà ho fos perquè és una cosa que m'apassiona, però no ho soc. I el que sí que pues, soc apassionat de fer coses i entre elles pues, vam fer això i estic molt content. I on es pot trobar? Llibreries o has d'anar... De moment només el podeu trobar a la botiga. La botiga. Per això, Miquel. Que per cert vull agrair des d'aquí a Bacus que em donés l'oportunitat de fer la presentació ja i estem en tractes d'aviam si rebem algun acord per portar-los a les diferents botigues que tenen. I, però bueno, de moment només a la botiga. O sigui, vas signar llibres? No. Tampoc. Bueno, algun sí, d'algun client. Ah, veus, veus? Molt, molt, molt bona persona que em té molt de pres i llavors els hi vaig signar. Sí, però, no. Sí. Però bueno. Escolta'm una cosa, explica'm alguna anècdota, perquè imagino que estan de cara al públic, ens deies que la gent parla de política, de futbol, però alguna cosa deu haver passat original durant tots aquests anys que portes amb l'establiment. Que es pugui explicar. Que es pugui explicar. Sí. Bueno, per exemple, una cosa em va passar farà dos Nadals, que nosaltres tenim una política de si un producte no està bé, doncs el canviem sense cap mena de problema. Em va venir una senyora que havien comprat un pernil a la botiga, que havia sortit del vent, que no sé què. I dic, preocupi, vostè me'l porta i ho arreglem sense problema. Em porta el pernil i estava la meitat del pernil. I jo dic, bueno, és que és un pernil que pesava 8 quilos i el seu pernil que vam estar portant no pesa ni 4 quilos, senyora. Ja, però és que me l'has de canviar perquè no estava bo. I dic, sí. Però què he trigat? 4 quilos de pernil a donar-se compte de que no estava bo. Vull dir, jo no és perquè no li vulgui canviar, però evidentment jo li vaig oferir, dic, bueno, doncs jo li abono la meitat del pernil, clar, no li abono tot perquè vostè me l'ha portat, si està una mica començat i ja has començat a menjar i no està bo, doncs escoltat, jo te'l canvio sense problema. Mm. Però clar, menys pernil, doncs no. I la senyora que no, però bueno, al final va vindre raons i ho vam arreglar, no? Però, mm-hmm. I, home, entre poc i massa, eh? Hi ha gent aprofitada per tot, eh? Sí. És increïble. Sí, sí, escolta'm, Francesc, doncs moltíssimes gràcies per ser avui a la tertúlia. Aquí, com que tenim alguns polítics, ja ho sabeu, amb un plat de pernil les coses potser funcionarien una mica millor. De fet, al voltant d'una bona taula se solventen molts temes. De tot tipus. Gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona pel llibre. Gràcies al Robert, gràcies al Josep i gràcies al Josep Maria. I... ara sí, Bé. Em sap greu pels espectadors, però nosaltres ara ens posarem a menjar pernil. Que tingueu un molt bon dia. Demà divendres parlarem d'Egiba. Crec que serà un tema molt interessant perquè no només tindrem l'entrenador a Casimiro, sinó que ens acompanyarà, perquè aquests dies és a Manresa el Tierno, que és el gimnasta que anirà representant-nos a les Olimpíades de París, un manresà que estarà representant-nos. Per tant, no us perdeu la tertúlia de demà. I ara sí, començo. Pernil, adéu-siau.